Doncs fa mitja hora que hem conegut que el Departament de Carreteres del Consell de Mallorca ha reobert dues de les vies més afectades a la zona de Llevant degut a les plogudes de la torrentada de la setmana passada. Són la MA40-41 d'Artà a la Cera de Pula i la MA40-42 d'Artà a Canyamel. A la zona de Llevant ara no plou, fa sol i molt de vent, però ahir cap vespre va fer una bona brusca. Les darreres 12 hores s'han registrat 62 litres per metre quadrat a la colònia de Sant Pere i 35 a Artà, tot i que ha plogut damunt banyat, no ha fet mal. Degut a aquestes plogudes, ahir cap vespre, però, se va detallar la carretera 3322 a Manacor degut al desbordament d'un torrent menor que va afectar el camí de Vendris. Pel que fa al torrent, les planes de Sant Llorenç avui de matí duia aigua, però corria amb normalitat. Aquestes plogudes d'ahir cap vespre va fer que molts llorencins es tancassin a casa i molts altres ni tan se volen fer nit al poble. Els veïnats de Sant Llorenç han passat un vespre d'incertesa. A més d'un, li ha costat dormir. Intranquils. Qualsevol previsió de pluviària ens assusta molt en el poble. Avui de matí se n'ha anat al lluny de ve de 5 i mitja a 6. Ha plogut, ha fet trons, ha fet llans. No sabien que passarien a l'escola, si hi hauria escola o no escola, però bé, però és que ja ha tornat a la normalitat i aquest temps ens dona una treua. Tota precaució aquests dies sembla poca. Tothom va ben alerta. Els carrers on va passar la torrentada la setmana passada, avui vespre ningú no hi ha deixat el cotxe. Avui també hem sabut de gent que se n'ha anat a dormir que hi ha d'altres familiars. Hi ha molt de pànic aquí en el poble. Avui ha visitat la zona el director general de la Guàrdia Civil, Fèlix Azón. L'esperaven, entre d'altres, la família Heredia, que van sobreviure a la torrentada gràcies als agents. La parella s'ha fos en una abraçada emotiva amb el pare d'Àrtur i marit de Joana Lliteres, dues de les víctimes mortals de la torrentada. Azón també ha tingut paraules per a tots ells, també per a la mare de Joana Lliteres, així com per als representants dels agents que van formar part del dispositiu d'emergència. L'actuació ha sido, yo creo que magnífica, tanto individualmente cada uno de los y las guardias, como conjuntamente. Després ha visitat Sillot, on tenia previst veure les feines dels GEAS a la mà, però els agents ja havien hagut de partir cap a Pollença.